jornada de lluita el passat 17 d'abril a les universitats de Barcelona degut al deteriorament de la universitat pública que s'està produint. En part, també a l'actitud dels seus òrgans de govern, els quals han disfressat, sota l'aparença de mesures tecnocràtiques i de gestió, un programa polític de desmantellament de la universitat pública. Esperant expressament a final de curs, el rectorat de la Universitat Politècnica de Barcelona acomiadarà més de 350 treballadors i el rectorat de la Universitat de Barcelona també vol dur a terme un acomiadament de la plantilla sense precedents. Aquests acomiadaments es produiran pròximament sense cap mena de consulta prèvia sobre la seva necessitat o auditoria sobre la gestió del dèficit, fent pagar la crisi a aquelles persones que són més vulnerables, el professorat i el personal d'administració i serveis més precari. Antoni Giró, Didac Ramírez, Antoni Castellà i successius càrrecs polítics i acadèmics treuen benefici d'un procés de crisi en el que sembla que tot s'hi val, justificant qualsevol mesura antipopular sabent que els que les decideixen mai empateixen les seves nefastes conseqüències. Ans al contrari, socialitzar les pèrdues per a privatitzar els beneficis. Un clar exemple el tenim amb el conseller d'Economia i Coneixement, Andreu Mascolell, el qual deriva milions d'euros dels pressupostos públics a una fundació privada d'educació superior de la qual ell mateix n'és membre funcional, la Graduate School of Economics. Per tot això i per altres raons, es convocava el passat dimecres 17 d'abril una jornada de lluita en què coincidien diferents accions en defensa de les universitats públiques catalanes. Així, van poder veure com a la Universitat de Barcelona UB les protestes van obligar a suspendre el Consell de Govern en què, entre d'altres coses, s'havia d'aprovar un pressupost amb una retallada de l'1,5%. A partir de les 8 del matí, un grup de treballadors i estudiants de la UB es van distribuir per l'interior de l'edifici històric de la universitat per barrar el pas als assistents al Consell de Govern. El director de la UB, Didac Ramírez, va lamentar els actes que es van produir durant la protesta i els va atribuir altre cop a una minoria desinformada, que paral·lelament aquesta minoria demostra estar més informada que aquell estudiant que no pren part en aquestes protestes. Aquestes protestes per les retallades es van repetir a la Universitat Autònoma de Barcelona, on més d'un centenar de persones es van manifestar a la plaça cívica i una quarantena van ocupar el rectorat. Segons l'Autònoma, no hi va haver activitat docent a 9 de les 12 facultats. En canvi, les classes es van fer amb normalitat a Medicina, Veterinària i Enginyeria. Aquella mateixa nit, un grup d'una cinquantena d'estudiants de la UAB va fer nit a l'edifici del rectorat, allargant així la protesta iniciada al migdia anterior en contra de l'augment de les taxes universitàries i dels presumptes incompliments de diversos acords aprovats pel claustre de la universitat. Serem aquí fins que assolim els nostres objectius, asseguren. D'altra banda, la Universitat Pompeu Fabra, gairebé una centena de persones concentrades a les portes del campus de Ciutadella va endarrerir una hora a l'inici d'una conferència de Miguel Ángel Moratinos, Dominic Vilepin i Igor Ivanov, exministres d'Afers Estrangers, espanyol, francès i rus, respectivament. Els Mossos d'Esquadra van desallotjar els manifestants que bloquejaven les portes de l'auditori. En aquest acte, el rector de la Universitat Pompeu Fabra, Josep Joan Moreso, va comparar aquest tipus de protestes contra les retallades de la universitat pública amb els nazis. La libertad, sencillamente, de hablar y escuchar lo que otros dicen. Hay un grupo muy minoritario en nuestras comunidades universitarias, muy minoritario, que trata de imponer la agenda, su agenda a la mayoría, no respetando estas libertades democráticas. Ellos creerán que esto es correcto, pero están repitiendo sin saberlo, porque no lo saben muchas veces, los peores vicios de Europa. Quienes hicieron esto primero en las universidades europeas fueron los nazis, lo digo claramente, en la Alemania de Weimar. Quienes impidieron hablar a los demás en la universidad, a profesores y personas que no pensaban como ellos, fueron los nazis, lo repito claramente, en la Alemania de Weimar. Estos comportamientos, lo he dicho siempre, no los consentiremos. Y la mayoría debemos ser firmes en defender las libertades de todos. Este es parte del legado de Europa, parte de las democracias que entre todos defendemos. Per últim, les protestes s'extenien també a la UPC, on els interins llegien aquest manifest amb un gran recolzament el passat 16 d'abril i decidien allargar la tancada al rectorat per protestar contra la retallada de 340 llocs de treball. S'han sentit injustament tractades per aquesta universitat que tant i tant ens estimem. Moltes gràcies.
Això succeeix mentre el mateix dia 16 d'abril el secretari d'Universitats i Recerca, Antoni Castellà, anunciava una nova retallada a les 7 universitats públiques que aniria del 10 al 17%, a més d'un augment en les taxes de matriculacions per realitzar màsters, com ja va passar durant l'inici d'aquest curs amb la pujada de preu de la matrícula dels graus, que va ser d'un 66%. És per això que professors, estudiants i personal administratiu de la UPC faran vaga els dies 25, 26, 29 i 30 d'aquest mes en protesta pels més de 300 acomiadaments acordats pel Consell de Govern d'aquesta universitat, segons anunciava la setmana passada la Plataforma Unitària en Defensa de la Universitat Pública, PUDUP. Més tard, els representants de la mateixa plataforma a la UPC-UB, Universitat Autònoma de Barcelona i UPF, anunciaven en roda de premsa aquests 4 dies de vaga. D'altra banda, el dia 27 d'aquest mes està convocada una assemblea de tota la comunitat universitària a la plaça Universitat de Barcelona per debatre la que consideren una greu situació de les universitats públiques catalanes i per anunciar més mobilitzacions que aniran en augment.